Botiflers. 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 Wow, go, go! Hola, botis! Us heu adonat que aquest any no s'han vist tantes mones per Instagram? Molts ous de xocolata, moltes figuretes, però mones no gaires. Aquí ningú rasca la butxaca, tu no m'estranya. De 50 euros més o menys no baixa. Sí, no sé si ho vau veure, però el primer que tregui un filtre mona a l'Instagram es forrarà, tu, perquè allà apareixerà tot amb intel·ligència artificial. Avui en dia, que et facin padrí, en veritat, és una putada. Mira, Roger, és que ens fa molta il·lusió fer-te padrí de bateig. Sí, clar, i a mi que me'n feu, però ja us heu pensat bé? Penseu que una vegada em vaig quedar sol a casa i per no cuinar em vaig menjar un bol de Choco Crispies i no m'agrada la xocolata. Si voleu mal a algú, feu-lo padrí, que faci la mona cada any. He fet una projecció a 35 anys vista amb una inflació mitjana del 4%, que aquest any ha sigut del 10, vull dir, però bueno, mitjana de 4%, i em dona 2.950 euros en mones. Hosti! Vaya pastón. Uau. Això sense comptar el ninotet, que l'altre dia uns amics em van explicar que van pagar 80 euracos per un castell de Frozen. Uf. ¿Estamos locos o què? 80 euros molt, no? Sí. I després també dir una cosa, aquesta xocolata a vegades queda a la nevera, Clar. Sí. Perquè és gruixuda, és molt gran, Sí, és la aquella. base és molt És gruixuda. enorme. I Clar, fa gràcia al principi, però després aquella xocolata... sí, fa gràcia menjar-se el cap del Lewandowski o el que sigui, però quan ja hi ha aquella I base... també la mona sempre sobre. I a casa meva, la mona sobre, la posem al congelador i allà s'està fins gairebé la mona l'any que ve. Saps? És lo típic que si no és un dia de mona és com que no et ve tant de gust. Sí. No, a casa meva la mona no és sobre, perquè m'agrada molt, però la xocolata, les figures de xocolata poden sobrar, sí. I em vau fer alguna cosa especial el dia de la mona? La vau celebrar d'alguna manera? No gaire. No. Vaig menjar mona i ja està. Sí, també menjar mona. Vam marxar, vam anar a explorar cap a l'Espluga de Francolí. Molt xulo. Un dia en farem, allò que vas fet un dia, Roger, avui us portem... De la Vallfosca, em sí, sembla? Doncs ho faré d'aquell lloc de la Molt Conca bé. de Barberà, que Ara que ve el bon molt. temps. M'agrada molt, sí. Pues mira, jo vaig anar als Horts de Cervera i allò semblava les Rambles, Cotxes en doble fila, tant trànsit que l'operació tornada la van fer per entrar a Sant Francesc pel tornar. Bueno, va, continuem parlant de pastissos, però en aquest cas del pastís que es volen repartir els polítics a les municipals del maig. Sí. Necessitem una música més adequada per ambientar-nos degudament, Robert, sisplau. Senyores i senyors, gràcies per venir a la nostra carpa del circ de les eleccions en un dia com avui. Avui tindran la sort de presenciar un duel que farà tremolar Catalunya i que se sentirà fins a Waterloo. Dos titans de la política s'enfrontaran per emportar-se el màxim de vots del públic, o sigui, de vostès, per no perdre el que més aprecien en aquest món. Amb tots vostès tinc l'honor de presentar-los al Joc de les Cadires d'Esquerra i Junts. Ja l'aplaudiment. No es pensin, això no és un joc qualsevol, és una autèntica obra mestra feta a base d'equilibris on cada contrincant ha de mantenir la seva cadira mentre intenta prendre-li la seva al seu rival. Representant a Esquerra tenim a la meva esquerra, com no podia ser d'altra manera, el molt honorable president Pere Aragonès. Atenció, que això ja comença. Acaba de llançar una carta al taulell. Quina és? El tradicional acord de claredat. Super tradicional. Però què m'estan dient? A més, amb punts crítics extra per ressuscitar-lo per Setmana Santa. Quina bona pensada la del Murri Aragonès. Un timing excel·lent. Un moment, que la cosa no acaba aquí, perquè acaba d'invocar la seva arma especial, la taula de diàleg. No ho feia des de feia gairebé un any, però mai saps per on et pots sortir, si per la dreta o per l'esquerra, en Boden Pere. Però atenció, el seu opositor, el molt honorable president Carles Puigdemont, no es queda de braços plegats. A veure quina jugada mestra traurà de la cuditera.
No m'ho crec! L'ha tornat a jugar Jan Bandeu! El seu advocat ha dit que tornarà a Catalunya aquest 2023! Una carta que podria canviar la tendència del vot, sens dubte. Quin gir de guió més imprevisible! Ni a les pel·lis del Tarantino! Senyores i senyors, cordin-se el cinturó perquè venen corbes i ens ho podem passar molt bé fins al 28 de maig. Continuarà! Benvinguts, això és Botiflers! Quina encebada, tu. Com va. Vinga, va, programa número 34. Estem ja a les portes de Sant Jordi, on, per cert, us esperem a les 8 de la tarda al carrer Guinedilda. Esperem a les 8, era? Sí? Sí. Vale. Esperem que aquest any no plogui, si pot ser, que si no haurem de tornar al menjador a veure cadires. Programa Botifler... També podem dir, perdó, Roger, que no és una emissió en directe, que potser hi ha gent que agafa el programa i diu emissió en directe i espera allà que fem un desplegament de dispositius. Per Twitch ho hem de seguir, això? No. Heu de venir, perquè això després ho penjarem, però no és en directe. És en directe si veniu. Exacte. I després el gravarem i després el penjarem. Exacte. Hi haurà moltes sorpreses, ja les anirem anunciant per xarxes. Però la nit abans teniu una cita al pavelló polivalent, que el Vall de Diables de Cervera, els Carranquers, ha preparat una festa per recaptar diners per poder fer una bona celebració del 20è aniversari de la colla infantil i els 15 de la Tarasca, que faran una festa dels 80 i 90. Sí, crec que cap a l'octubre hi ha prevista alguna celebració, conviden colles de diables, i clar, llavors potser sí que s'opta una mica això de festa dels 80 i 90 per guanyar diners, per fer alguna cosa de la colla infantil, però bueno, amb el públic adult potser guanyis més diners que no passa al públic infantil. Llavors, vam pensar, doncs, els pares i mares de la colla infantil, doncs, aquell dia que s'arromanguin i doncs que es posin allà a vendre entrades, a la barra i tot això. Es poden comprar les entrades de manera anticipada, 5 euros a la Moderna i al pub La Bombolla, si no vaig. Diria que sí. Més coses. Aquest dissabte 15 es comprem cap a casa, actuació del Magí Garcia, el Moji pels amics i per la Fiscalia. Aquí baix a la sala Fabià Pont del Centre Obrer ho fem. Serà bo, segur. Sí, serà. Sempre està bé el Magí. I m'han dit pel Pinganillo que toca Inversen Band a Santa Coloma de Queralt el diumenge 16 al migdia a l'hora del vermutillo, que si voleu acostar-vos a la gàrgola pues estaran allà un tastet tocant. ara, Robert, aquí, un tastet. Això és un atraco madormant. Ha vingut amb l'acordió avui. Un altre dia. Bueno, va, i us preguntareu, i del programa d'avui, que aquí molta agenda, però volem saber què hi ha. Vam fer alguns spoilers per xarxes socials, i llavors hi ha molta expectativa. Doncs avui, 2 focus d'atenció. Un seria Torà, on fa 20 anys hi van passar coses, i fa unes setmanes també. Hem tret la nostra unitat mòbil de l'estudi per anar a explorar terres que ja són solsonines. Sí. I l'altre focus que dèiem, a Twitter, que sembla que entre la Setmana Santa i les eleccions municipals la cosa està calenteta. Hi ha moviment. La nit està que crema, que diuen aquells. I som tots. Avui sí que no falta ningú, el Robert, que porta uns dies que cada vegada que ha de sortir de casa dubte si posar-se la jaqueta o sortir sense. No m'estranya. És un descontrol, això. Home, avui fa una ventada aquí que no... Sí. Avui jaqueta, però fa 10 dies xancletes, quasi, Sí. Passat d'un extrem a l'altre, constipats. L'Alba, a qui li ha costat més tornar a la rutina després de Setmana Santa que després de Nadal. Potser té relació amb un comiat de soltera que vaig anar, que la meva ment es va quedar allà. No, però... O sigui, sí, és seri. On vas anar? A Barcelona. A plataforma? Ui, és veritat. Part del comiat hi va anar i part del comiat estàvem ja que no ens aguantàvem, entre les quals jo. Sí, però està bé, jo crec bastant ben organitzat, però ens van passar coses com trobar-nos una tuna al mig del carrer. Oh, que bo! I la tuna ens va cantar sota el balcó, perquè vam llogar un apart-hotel a Passeig de Gràcia. Era Salamanca? Era de la facultat de... No, de la facultat de Medicina, de la UB. I sí, una tuna cantant i tots els guiris fent fotos i vídeos. Home, clar. Espectacular. En fi, però no, que m'està costant més tornar a la rutina. No sé si és el temps,
Sí. que tenim les hormones així una mica. Bueno, i que Setmana Santa també ja és un avançament del bon temps, de Sí. comencem ja a I dius, sortir... ojalà durés més. Sí, ja veus una miqueta al final, no? Sí. Bueno, també tenim la Núria, que està indignada amb l'incivisme que campa per Cervera. Ui. Sí, avui Què ha passat, Núria? avui el hate ha tornat a l'Instagram, al compte d'Instagram de la Paeria. Han publicat han fet una publicació que diu la cagada no és teva, La caca és del gos, la cagada és teva. teva, en referència als milions de cagades que hi ha als carrers de Cervera. Fa bastanta manieta. Però sí, amb una caca de plastilina. el disseny, cutre. sí, això ha sigut bastant divertit també. La gent, trobo que hem arribat a uns punts d'incivisme molt bèsties. Llavors aquí sí que es poden posar multes, es poden posar càmeres, es poden posar 1.000 agents cívics i tal, però l'incivisme està creixent, però per moments. El carrer està molt brut. Està molt brut, potser no es neteja prou. Jo aquí, Sí, això jo crec que estem d'acord. sí. Però està tot molt brut. Els vorals d'allà cap a Tordera, des de que a la deixalleria s'hi ha d'accedir amb QR... Sí, allò és un desastre. Com està tot allò? Jo hi vaig anar el dia de la Mona a llançar les escombraries i era, però una passada. O sigui, semblava un abocador, realment. És un abocador, O sigui, sí. Tot ple a dins, bueno, també perquè és el dia de la Mona i potser hi ha més... Va acumular tota la Setmana Santa. Tot això pot ser, sí. Hi havia... Sí, però tot ple un estol de merda i a fora també, A fora també la gent, bueno, clar, arriba allà, diu que corre, a mi que m'expliques, no tinc ni mòbil o no tinc bateria o que sigui, i ho tiren allà al mig de la vorera, fot fàstic. Molt, i cada dia papereres plenes de bosses, d'escombraries, amb el seu rebuig, el seu orgànic, a dins a les papereres. Vull dir, trobo que ens estem habituant a això, s'està normalitzant molt això. Llavors, culpables aquí, responsabilitats, paeria, bueno, a veure, no tot, tampoc. No. Vull dir, Ara- penso que la gent superincívica. La gent, i també potser s'hauria de fer més pedagogia des del Consell Comarcal. Bueno, la de dir- deixalleria de la dir- gestiona el Consell Comarcal, de fet. Clar, on Sí, va això cada sí. cosa? O sigui, penso, facilíssim, fer post d'Instagram dient, recordeu que, jo què sé, els dimarts toca treure tal cosa, recordeu que aquest residu es tira aquí. Coses bàsiques que potser no arribaràs a tothom perquè hi ha gent molt guarra i ho serà igualment. No arribaràs a tothom. Però I fer potser alguna el sistema aquest del QR, doncs no sé, potser no és posar-ho Clar. fàcil, tampoc. Jo crec que faran marxar enrere, Potser no ho ha posat perquè fàcil. si al final no es compleix l'objectiu, vull dir, és que és una mesura que no... Clar, quin era l'objectiu? Tenir més control? Suposo. Clar, així saben el que és sí. tirat, no? Clar, Sí. però saben quan hi has anat, però no sabran què és tirat. Suposo que és un registre de la gent que hi ha anat. Bueno, però hi deu haver càmeres, no es poden mirar... suposo que sí. No ho sé, Sí, Clar. no ho sé. Clar, És i... que no hi haurà una persona allà revisant-se tots els vídeos, digo jo. O sigui, no ho sé. Hosti, No ja descartis. seria l'hòstia, això. No sé cap on ha d'anar la solució, però hi ha de ser ja. Hi ha de ser ja, perquè és que tu camines pels carrers i està tot fet una merda. I te'n vas cap als afores encara més. Camins, vora la via, aquí baix, és horrorós. No sé, algú està passant. Seguirem atents. Sí. I jo mateix, el Roger, un servidor, que encara m'estic recuperant d'això, del projecte aquest majúscul del castell de la paeria de Cervera. Us heu enterat d'aquest projecte? Explica. No, explica. Bueno, a dalt al casc antic, bueno, sabeu on és, no? El castell, que està allà al darrere on es feia l'aquelarre, doncs ara volen... o sigui, volen demanar una subvenció, és un projecte per demanar una subvenció, o sigui, no hi ha res fet, en veritat. Vull dir, és una cosa grossa, 2,5 milions d'euros, vull dir, és un senyor projecte, i el que volen és muntar allà un complex una mica pues, per rebre els visitants, que puguin passar per sobre del castell, arreglar els murs, fer una mica d'intervenció arqueològica, fer-hi com un bar, amb vistes a la Vall d'Ondara, que això pot ser molt guapo, des d'allà les vistes. Sí, Jo crec que podria tindre èxit. Seria una manera també de dinamitzar una mica el casc antic que està superabandonat. Vull dir que per això seria un punt positiu. I llavors ficarien com unes ulleres de realitat virtual, llavors tu arribaries allà, et ficaries les ulleres i veuries el castell amb model 3D, diguem, no? Clar, no poden construir tot un castell perquè seria impossible, no? Però això sí, no? Un model 3D, llavors veuries com vivia la gent allà al segle XI. Això vol dir que hi haurà d'haver algú de turisme o el Sí, que sigui clar. allà sempre. Home. Clar,
Això genera, jo crec, un problema per la paeria, Sí, ja, clar, de s'ha de diners pagar i amb tot algú. això. Pensem que ara també hi ha el Museu del Blat, que representa Sí. que haurà d'estar obert amb una altra persona allà. Ara com ho obre algunes gestionarem tot hores això. només, en cap de setmana, Sí. al Museu del Blat. I al museu també el reformen, la planta baixa. Llavors la idea és que el museu vagi creixent i que creixi també l'equip. I el tema del Marc Márquez està ja... No, el Marc Márquez de moment es queda allà. No, sí, no ho que creien d'allà? Sí, es deia, però de moment segueix allà, sí. De fet, a la millor es canvia en una altra zona, però dintre del mateix museu. No, és que pensa que el Marc Márquez és la meitat de les visites que té el museu. Sí. O més, O més. Sí. Por ahí, 50% més o menys. Potser una mica més, no gaire. Quan vaig estar treballant al museu, vaig treballar caps de setmana, clar, trobes molta gent que... O sigui, la majoria de gent va a veure el Museu del Marc Márquez. Alguna persona fa com les dues coses, és a dir, descobreix que dalt hi ha una casa i s'anima a fer la casa. Però gent que ve a fer la casa i després va al museu, això no passa. No. Ja. Sí, són públics molt diferents. Sí. Atreu molt públic, sí. I molts diners, òbviament. Doncs bueno, fins aquí continuem el programa i que tenim molta teca avui. Vinga, va, comencem. En aquest lloc, al mig de tot, la llengua és rara i els camins no duen enlloc. Us diré com xafen els meus ulls, el país que m'ha vist néixer, la pols que no esculls. Cap al sud... Quasi no el veig, el Robert. Els municipis de Biosca i Torà passen a estar adscrits a la comarca del Solsonès. Aquest canvi implica a la vegada que deixen de formar part de la vegueria de Lleida per passar a la de la Catalunya central. Això jo no m'estic inventant, això es va publicar al DOC el passat 20 de març, és a dir, un canvi de comarca del que feia anys que s'estava parlant, però sembla que de cop i volta, patapam, ja està fet. Sí? Llavors, nosaltres el que hem fet ha estat anar al lloc de la notícia, que per això som un podcast d'actualitat i som allà on passen les coses, i ens vam desplaçar fins a Torà. Què hi vam fer allà? Doncs preguntar a la gent què en pensaven d'aquest canvi, si hi veien avantatges, inconvenients, o bé els era igual. I la veritat és que vam trobar una mica de tot. Però com veureu, dels que van voler parlar davant del micro, perquè hi ha gent que no va voler parlar. Dels que van voler parlar d'aquesta micromostra, es podria dir, va guanyar el sí. Sí. El sí, doncs, que estaven a favor de la incorporació de Torà. No, ja han fet més que la Generalitat. Nosaltres hem fet més que la Generalitat. Titular. Allò era un mini referèndum el que vam fer nosaltres, perquè vam preguntar al poble què volia i el poble es va posicionar. No a 4 regidors, no. El poble de debò, que està al carrer. Al peu. I, a més, els vam donar un premi, els que deien que sí. Els regalaven aquests enganys. Sí, és veritat. Aquí les teniu. A sobre en premis. Si voleu, les tenim a la venda a la nostra botiga online per €1. Sí? Botifleshop.cat. Llavors, anirem escoltant petits fragments, alguns testimonis que vam anar trobant pel carrer. Comencem pel primer, una noia que es va posicionar a favor del canvi i posa la sanitat com a principal argument. Bueno, aniran sortint diferents arguments, d'acord? Sí. Avantatges, inconvenients, diferents arguments. La sanitat és un, després tornarà a sortir. Anem a pel segon testimoni. Aquí ja ens vam començar a desviar una mica del tema, perquè, clar, tu quan fas una consulta d'aquesta manera... Bueno, vam donar trobes la toms gent... com una baldufa en aquell parc, En aquell parc, sí, no. Tu ens deia, no, jo no. Si vols, pregunta'm aquell, que aquell viu aquí, Torà. Jo no soc d'aquí. Anem allà, el de Torà. No, jo és que no vull sortir, si em graves, no, Sí, va costar una mica. Ja ens veiem un senyor que sortia de jugar a tenis amb 3 nets, era un avi, i vam dir, anem aquí, el senyor. Resulta que era un home de Calaf. Sí, una punteria. Sí, resulta que ell molt a favor no estava i vam acabar parlant de l'alta noia, de l'alta Segarra. A veure, Robert. Jo, com que sóc de Calaf, no ho sé massa, però jo no m'ho he entès perquè sembla que a Biosca a Solsona encara li cau més lluny que a Cervera. No sé per què ho han fet, la veritat, jo no
I Calaf també, bueno, he sentit campanes de que volen una nova comarca o alguna així. Per què no s'integren a la Segarra Històrica? Bueno, ara hi estem integrats... No, ara estem a l'Alta Noia, em sembla. Però volen ser Alta Segarra. Calaf vol ser la capital de l'Alta Segarra amb tots els pobles que hi ha al costat, diguéssim. Però també no sé com està això, No, em sembla que no es farà pas. Ara que venen... Això hauria de fer un referèndum, suposo. No cal fer referèndum, no, mira, aquests han canviat de comarca i no han fet cap consulta ni cap referèndum. Vull dir que ara que venen eleccions és el moment d'apretar. Jo no ho trobo bé, això. Vull dir, ha d'estar conforme a la gent, jo suposo. Fixeu-vos com van sortint més coses, la distància que hi ha fins a Solsona. Ara, a veure, una cosa, parlarem de Torà, que és on vam anar. Potser podíem també anar a Biosca i parlar amb la gent d'allà, però bueno, ens vam pensar que seria més fàcil trobar gent a Torà que a Biosca. Vam pensar això, sí, però segurament ens haguessin respost el mateix. Bueno, no sé si ens haguessin contestat el mateix a Biosca, no sé. I també canvia molt del nucli de la ciutat a les masies. Correcte. Si tu te'n vas a les masies ja és una altra cosa. O sigui, és que és com un altre tarannà i ells sí que, els de les masies sí que se senten gairebé 100% solsonins. Sí. És una altra cosa, no? Per això, Biosca potser ens trobaríem més aquest públic. Llavors, fixeu-vos també a l'arribada de les properes eleccions, que el Roger, tu insisteixes... Bueno, no sé si ho menciones tu, aquest senyor, però bueno, això també, els altres testimonis anirà sortint. Bé, seguim. Ara escoltarem a la Montse i a la Mercè. Totes dues coincideixen en què feia falta una consulta. Sí? Els preguntem quina tirada tenen cap a Solsona i també cap a Guissona, perquè això era algo que la veritat és que en teníem curiositat. Però vosaltres ja aneu mai a Solsona? Vosaltres aneu mai? Tireu més cap a Cervera? Tireu més cap a Guissona? No? Cap a on tireu vosaltres? I aquí ens vam trobar algunes respostes que estan bé. Doncs aquí surt el tema també de l'escola. A Torà hi ha l'escola Sant Gil, però quan arriba l'hora d'anar a l'institut han d'anar a Guissona, que de fet el Roger s'hi va trobar algunes excompanyes i alguna d'elles sortirà després. I a Guissona també no només hi van a l'institut, sinó que també hi fan moltes extraescolars, d'acord? No tant a Solsona. Això a Solsona no passa tant. Doncs una d'elles, ara no sé si era la Montse o la Mercè, deixa molt clar d'on se sent, les escoltem i després ho comentem. Va. Que jo penso això, que no hagués estat de més fer una consulta a tota la població, que la població hagués pogut decidir si està d'acord o no amb el canvi de comarca, que no hem pogut opinar, no? Sí, jo suposo que la consulta ja havia d'haver sigut, perquè fa 13 anys es va votar amb alçada en un ple, una reunió que ens van fer i després al cap d'uns anys es van recollir aquestes signatures, però una consulta s'havia de fer. Però, clar, suposo que políticament els hi ha anat bé també agafar això, ara, en aquest moment que hi ha eleccions. No sé quina tirada hi teniu a Solsona, no? No, jo personalment no n'hi tinc cap. Treballo a Guissona. I el que dèiem abans, treballa a Guissona, els nens van a Guissona, etc. Molt bé, la decisió final de la Montse i la Mercè és la següent? Els meus fills, un ha anat a l'institut a Guissona, totes les activitats extraescolars, el que dèiem, no? Les fan a Guissona, l'altre també està a l'institut de Guissona, vull dir, no n'hi tinc cap a Solsona de tirada. Jo sí que n'hi tinc. Jo treballo a Solsona. Però, bueno, la meva feina és laboral, vull dir, de dilluns a divendres. El que passa que tampoc no tinc tirada de Cervera. Vull dir, jo, com a toranesa, no em sento ni de la Segarra, ni del Solsonès, ni de la Noia. Em sento toranesa i em sento descol·locada de qualsevol comarca. De qualsevol, Més cap a Calaf, potser, o tampoc? Jo no, tampoc. Per això et dic Mia Noia, Vull dir, no... Potser anem a Calaf perquè és mercat dissabte, anem a Guissona perquè els nens van a fer extraescolars i van a l'institut. Si tenim un problema judicial hem d'anar a Solsona, registrar la propietat hem d'anar a Solsona. I ara, mira, amb la carretera potser hi pots anar algun dia de compres, però de compres te'n vas a Manresa, o te'n vas a Tàrrega, o te'n vas a Lleida, o te'n vas a Barcelona. Vull dir, no tenim... O sigui, a favor o en contra? Vull dir, ara ja posats no es pot fer res, no? Vull dir, està clar ja que passarà al Solsonès. Votaríeu a favor o en contra? Jo poder votaria en contra, mira el que et dic.
Jo votaria a favor. Només per la qüestió sanitària, Ja ho hem dit abans. I tan amigues, I tan amigues, i estan allà prenent-se una cervesa. Exacte. Sí, sí. Jo crec que Torà República Independent, eh? Sí, que sí. Aquesta senyora que deia soc toranesa, sí, ben bé ho deia. Molt bé, ara escoltarem a la Rita. La Rita treballa en una botiga, és propietària d'una botiga de roba, Plaça merceria. Mercadal. Sí. I ens van avisar que tenia una opinió molt formada sobre el tema i vam anar directe cap allà, i crec que va ser una de les que ens va atendre més estona. Només posarem algun tall, perquè la conversa va ser molt llarga i és que crec que tots tinguem alguna referència i ja està. Torna a sortir el tema de la no votació, que l'Ajuntament ha tirat pel dret, quan diu la Rita, i també ho han dit aquestes noies, sempre s'havia dit que abans es faria una consulta als veïns. Vinga, escoltem a la Rita. Doncs a mi no em sembla bé que s'hagi fet un canvi de comarca express perquè no ens han demanat l'opinió a ningú. Han tirat l'Ajuntament pel dret i han anat sense preguntar res a ningú ni a dir-nos els pros de canviar o els contres de canviar, que jo crec que hi ha pros i contres. Era una cosa que es venia reivindicant amb els últims ajuntaments. Sempre s'havia fet un ple, em sembla, des del 2010, cada legislatura... El 90 no sé quants, el 2000 no sé quants, sempre. Però sempre s'havia dit que abans hi hauria un referèndum i es preguntaria a la gent. I quan ha arribat el moment, aquí no s'ha preguntat res. Sorprèn, no?, que sent potser un ajuntament d'Esquerra Republicana doncs no es vulgui preguntar a la gent. A mi em sorprèn moltíssim, perquè el dret a decidir l'hem de tenir per tot. Per voler estar a Espanya, per voler estar a Catalunya, per voler estar a la Segarra, per voler estar a Torà, que ja també hi ha unes masies del nord del municipi que demanaven de passar-se a Llobera i també se'ls va dir que no hi havia dret. Afegiria que ni per part de la Segarra del Consell Comarcal no s'ha vingut a fer absolutament res per dir, ei, per què marxeu, per què voleu marxar, perquè és com si aquest sempre és la decisió, que marxin, que ens fan nosa, que una mica ens dona la sensació com d'abandó per part del Consell Comarcal de la Segarra. Jo em sento segarrenca. M'encanta el Solsonès, però em sento segarrenca. Llavors em costa de pensar que no hi ha ningú a la Segarra que hagi dit, ei, per què marxeu? L'Espillera ara, quan ja estava tot dat i beneït, sí, hauríem de dir que s'hauria de fer, però no han fet ningú res. La prova és que es va fer aquesta moció, no?, que per incloure una consulta, i tot i així al final es va votar a favor i no es va incloure la moció. No, exacte, sí. Nosaltres vam enviar cartes amb diferents grups polítics i tots ens van dir que posarien la moció i evidentment van votar a favor del canvi de comarca sense fer la consulta a la gent. D'acord. S'han encavalgat dos talls diferents, però no els hem entès. Per tant, toc d'atenció aquí no només a l'Ajuntament, sinó també al Consell Comarcal i de la Segarra i al Fòrum L'Espillera. Se senten com abandonats. És que el Consell Comarcal és d'Esquerra. Llavors, clar, l'Ajuntament de Torà és d'Esquerra. Llavors, aquí hi ha també una mica de política de partit, jo crec, no? De no ens tirem teules a sobre pedres a la nostra teulada, no? Sí, evidentment al Consell Comarcal no li interessa posar-s'hi per tema polític quan és qui s'hi hauria d'haver posat, jo crec. Però és molt greu. O sigui, estan en un 10% de la població. Vull dir, és que és molt, això. Vull dir, és que tindràs molt menys pes. Ja la Segarra, de per si, ja està molt despoblada. Si a més perds un altre 10% de població, encara gràcies que, mira, Guissona va creixent i tira que te va. Elles que saben això, no? Que ningú ha anat allà, no? Ningú ha dit res. Ostres, que ni el Consell... I després, clar, jo crec que aquí jo sí que vull escombrar, vull dir, a favor del d'EFES, o sigui, el Fòrum Espillera, que ara és EFES, és Fòrum Espillera d'Estudis Segarrencs. Jo crec que, clar, la seva feina, jo crec que ha agafat a tothom molt en fred, això, perquè, vull dir, tot s'ha mogut molt ràpid, que deia, és una mesura express, no? És que és així, tot s'ha mogut molt ràpid, molt de sota mà, i ara ja està fet, no? Vull dir que sí que EFES va fer un comunicat en contra, però, clar, més enllà d'això, com a entitat, pot fer gaire cosa més. No sé, potser no li havia arribat. Per tant, aquí la conversa la vam parar, no? Vam posar el micro off, vam seguir xerrant off the record i molta estona. Tema polític i jo pel mig. Vale. Ara ve l'Elisabet, que la vam trobar, que marxava una amiga a fer un tram del Camino de Santiago. Ella està a favor? Escoltem. Faltarà veure-ho. És veritat que és algo que no hem pogut escollir com a ciutadans,
Però, bueno, sembla ser que pel que ens han dit de que ens podrà beneficiar. Tant per a nivell de pagesos, que puguin tindre millor els camins, més arreglats, que crec que això fa molta falta amb aquesta població. També a nivell de, l'institut canvia, però a nivell de transport públic també canviarà, però també pot ser un canvi positiu. Clar, això no ho sabem, què passarà amb l'institut. Ara, després sentirem un nen que es diu Jep, que ara fa 6è, l'any que ve anirà a l'institut a Guissona. Aquelles nenes que vam trobar també, algunes feien 6è, i se'n van a Guissona. Per tant, això encara no està dit, no està establert si aniran a l'institut a Solsona. Això almenys de cara al curs que ve això no serà. Fa gràcia el que diu que el paisatge li agrada més al del Solsonès, més que el de la Segarra. Aquí també podríem obrir un altre meló. I acabem. Tota una família, l'Anna i els seus fills, i també surten les vegueries. Robert. Jo crec que és positiu, no? Perquè en el moment que es va presentar el tema de les vegueries, doncs semblava que la Segarra s'anava a la vegueria de Lleida, i sí que és veritat que aquí a Torà, doncs cap a Lleida no tenim massa tirada, no? Que sempre anem més cap a Igualada, cap a Manresa. Solsona en si potser tampoc no hi tenim molta tirada, però bé, jo soc mig solsonina, 50%, la meva mare és de Solsona, també, no? Per aquest apartat estic contenta, exactament. Però és veritat que tampoc som molt conscients del que representa, del que vol dir, però confiem en que serà per bé. Molt bé. I ara sentim el següent tall, Robert, sentirem els fills. Ens agrada anar-hi per Carnaval perquè hi ha moltes coses, atraccions i de tot. Nosaltres normalment hi anem o a buscar la mona o també per algunes festes per Carnaval. Molt bé. I tu? A mi m'agradaria molt la Solsona. Que bona. És que amb aquesta mostra tothom hi té cabuda. Sí, des de l'avi de Calaf, que ve jugateris a Torà, fins als nens que van a l'escola. Per tant, si no ens hem descomptat i ho hem entès bé, vots a favor del canvi de comarca 4, vots en contra 2 d'aquesta mini enquesta que hem fet nosaltres. Però que ja és molt, com molt bé heu dit, és molt més del que ha fet la Generalitat o l'Ajuntament. Doncs, conclusió, no sabem quina opinió en tenen els veïns de Biosca ni tampoc els del Solsonès. No. També seria anar-hi, el Carnaval van rajar una mica. De què tema? El pregó sí que ho vaig explicar i tal. Vull dir, clar, a veure, molta gràcia als de Solsona no els hi fa, perquè això vol dir que perdran pes dintre del Consell Comarcal, els altres municipis, llavors, clar, s'ha de veure. Sí, seria tornar allà i dir, a vosaltres què en penseu? Llavors, el que sí que us deixarem per vosaltres, perquè reflexioneu aquest cap de setmana, és el lema que vam llegir abans de marxar de Torà, de l'escut de Torà. Després de sentir tots aquests veïns i tot aquest politiqueu, aquestes coses, llegim allà, a l'escut de Torà, la molt lleial i constant vila de Torà. Boníssim. Molt constant i molt lleial. Molt constant i molt lleial. Pregunteu-li a la Rita si han sigut molt lleials tots plegats, crec que no hi estarà gaire d'acord. Fins aquí la nostra petita consulta. Conversa amb el gran cir dels miserables del món. Caulen en residències de plom. Primer es van endur els negres, però no em van portar, perquè jo no era negre. Després es van endur els jueus, però no em va importar, perquè jo tampoc no era jueu. Després van detenir els capellans, però com que no sóc religiós, tampoc no em va importar. Tot seguit van endur-se a uns comunistes i com que jo no ho era, tampoc em va importar. Ara se m'emporten a mi, però ara ja és massa tard. Amb aquests versos comença el documental Alerta Torà, enregistrat el 2007, on s'expliquen les detencions de 3 joves toranesos l'abril del 2003, és a dir, ara fa 20 anys. I per aquest motiu, fa uns dies, Alerta Solidària va organitzar un acte per recordar aquest fet. Un dels participants en aquest acte va ser el Jordi Vilaseca, que va ser un dels 3 joves detinguts, i com que aquell dia no hi vam poder assistir cap de nosaltres, vam aprofitar l'excursió a Torà per parlar una estona amb ell. Aquí ho teniu.
di potenti, la vita ad orario dell'arena ci siamo noi, alla cartera non ci preghiamo. Jordi, bona tarda, com estàs? Bones, doncs, bueno, bé, una mica remogut amb tots aquests últims dies, siguent l'aniversari de les detencions i l'acte que van fer tot plegat, però bé. Sí, parlem d'això. El dissabte vau organitzar un acte aquí a Torà, organitzat per l'Alerta Solidària, per commemorar aquests 20 anys de les vostres detencions. Com va anar i com ho vas viure? Bueno, va anar força bé, va venir moltíssima gent, es va quedar a la sala petita i vam estar explicant una mica el context que es vivia políticament en aquells moments, el paper dels Mossos, el paper dels partits polítics també, i que va potser faltar una mica, que no vam tenir prou temps, se'ns va ficar el temps a sobre, va ser poder explicar potser més a nivell personal o com ho va viure a nivell emocional la gent que estava allà. I les intervencions que hi van haver, el David Fernández, no? Sí, hi havia intervencions del David Fernández, la Cristina, que és una que durant les detencions militàvem junts a l'Alerta Solidària precisament, i hi havia el Xavi Pellicer, que a part de també estar militant a la mateixa organització en aquells moments, ara és diputat de la CUP. Coneixien el cas tots? Sí, n'hi havia dos que de forma directa, perquè des del primer dia de la detenció que van estar venint aquí a Torà i seguint-ho de sobre. El David Fernández també, no tan properament físicament, però sí per el context d'aquells moments i perquè el cas va ser notòriament conegut. Sí, ara en parlarem. Llavors, ens traslladem amb aquell 1 d'abril del 2003, no? Què recordes d'aquelles hores, no? En el moment que et detenen i et porten no saps gairebé a on? Quins records tens ara mateix, 20 anys després? Bueno, tinc els records del moment de la detenció, del sortir de treballar, del moment en què vaig arribar a comissaria, bastant del moment dels registres en què es va venir aquí a Torà i va haver tot el desplegament, les fotos que s'han vist i així com més espectacular. I després els interrogatoris a comissaria, el moment de la declaració amb un advocat d'ofici i ja després estar a l'hospital i quan vaig anar a Madrid i la declaració davant del jutge i després ja els mesos de presó. 2 mesos de presó, però 6 mesos de seguiment policial, has dit. Sí, 6 mesos, més o menys 6 mesos abans de les detencions, cap al novembre, ja vaig començar a notar seguiments i a part de jo, molta gent del poble, el telèfon ho notaves que estava punxat i això, sí. Abans de la detenció això, i després vam estar 2 mesos a la presó a Madrid, dispersats a diferents presons, i fins que el jutge va dir que podíem sortir sota fiança i tenint-nos que presentar al jutjat cada 15 dies. Tot això que estem explicant ara ho podreu veure en un reportatge que es diu Alerta Torà, que el vau projectar precisament aquest dissabte també. Molt bé, llavors es van organitzar diferents actes per donar-vos suport. Has dit abans que el cas va ser notori a tot el país. Recordo aquell llençol, no? Llibertat detinguts Torà. Llavors es va agrair aquest suport, en aquell moment el notaves, el rebíeu, aquest suport? O potser va ser més endavant que te'n vas adonar de, hòstia, quanta gent ens ha recolzat? Bueno, jo a l'estar a la presó no ho vaig viure en persona, però sí que, no sé, per exemple, els retalls de premsa que m'enviaven et feien veure que fora al carrer s'estaven fent coses i coses amb molta gent.
Després les cartes que m'arribaven a la presó també era com, hosti, que cada dia algú t'envies una carta, era com no sé... Ajuda. Sí, no? Que no et sents sol, que sents que té un sentit estar allà. I després crec que va ser bàsic perquè sortíssim al cap de 2 mesos i no més tard, i també perquè els polítics d'aquell moment no miressin cap a un altre cantó i alguns s'impliquessin. Es van recollir milers de firmes, es van entregar al Parlament... Sí, no sé quants ajuntaments, però moltíssims van aprovar una moció demanant que se'ns deixés en llibertat. Sí, va arribar a molts racons de Catalunya. Llavors, fa 10 anys, el 2013, tenies un blog i vas escriure que allò va ser una nova pàgina de la història de la repressió política a Catalunya. I el que vas fer és, vas enumerar una mica, vas llistar els actors que van participar en les vostres detencions, des del Baltasar Garzón fins al cap de la Brigada d'Informació de la Policia Nacional, que dirigia els interrogatoris. I ens et vas dedicar a dir què ha passat amb aquesta penya, què ha passat amb aquesta gent durant aquests 10 anys. I llegint-ho, arribes una mica a la conclusió de la impunitat, no? És que aquesta impunitat d'aquesta gent, no? Que fan aquestes coses i no els hi passa res, ni llavors ni ara, no? Bueno, no? Què vas descobrir d'aquell que havia passat? Sí, durant aquells 10 anys, els primers 10 anys després de les detencions, vaig anar-me enterant primer de tot de qui hi havia darrere de les detencions a nivell policial, a nivell polític ja ho sabíem, i anaven arribant informacions sobre aquestes persones, com havia anat seguint la seva vida, carrera professional, digue-li com vulguis. I era com curiós, perquè així com diguéssim que els detinguts, no sé, tot va ser com coses positives, o la rebuda de la gent al poble, doncs tota aquesta gent, aquesta altra gent, o estaven ficats en detencions o per corrupció o per relacionades amb prostíbuls, un altre estava mort, un altre... I t'adonaves que, no sé, el balanç al cap de 10 anys havia sigut potser més satisfactori cap al nostre cantó que cap al seu. Sí. De fet, a vosaltres us van aplicar la llei antiterrorista, no? La mateixa que aplicaven a grups organitzats com la ETA, no? Llavors, desproporcionadíssim, potser és la paraula, no?, del que us van fer. Sí, era un context del final de govern d'Aznar i d'Acebes, i hi havia com una paranoia política en perseguir tot el qui es mostrés en contra. Era un mes després de la guerra d'Iraq, hi havia molta moguda social i es van dedicar a reprimir-la tant com van poder, i algun dels cops, com el nostre, passant-se de voltes, i en vez de detenir-nos a casa, portar-nos al jutjat de Cervera o de Solsona i fer-nos les lleis típiques que hi ha, doncs van voler, per alguns interessos que del cert encara no coneixem, que això fos terrorisme, i enviar-nos a Madrid, incomunicar-nos 5 dies, torturar, que no sé, no hi havia cap motiu tan bèstia com per fer aquestes coses. De fet, la querella per tortures que vas interposar va quedar arxivada, no? Llavors això és una prova evident de que no interessava, no?, que prosperés. Llavors et pregunto, potser cal visibilitzar una mica més tot això, no? En lloc de mostrar uns crims que surten a la tele, uns determinats crims, potser que els acabem de mostrar tots i mostrar-los tots, no només els de fora, no?, sinó els de més aquí, no? Sí. La querella per tortures va ser una cosa bastant sonada perquè, a part de que acabés jo
a la UBI de l'Hospital de Lleida, del Santa Maria, bueno, que això en si doncs, no és cap prova, simplement fa reflexionar de, hosti, com pot ser que un detingut acabi a una UBI, no? Si està en custòdia policial, hi ha tots els mecanismes perquè això no passi. Però és que, a més, hi va haver una analítica feta a l'hospital, o sigui que no hi havia marge de manipulació, en què deia que durant els 2 dies abans havia ingerit drogues. I llavors, bueno, jo crec que algú hauria d'explicar com va passar això, perquè si estàvem en incomunicació jo no havia pogut veure ningú més que la policia. I llavors, bueno, es va intentar amb la querella que això s'expliqués i el jutge al principi semblava que sí, però després de que el canviessin, el substituïssin, va arribar un altre que va arxivar directament la denúncia i mai més s'ha sapigut, bueno, es va fer un recurs al Tribunal Suprem, al Tribunal Constitucional i sempre s'ha arxivat, o sigui que no hi ha hagut cap mena d'interès per fer-ho. I sí, està molts cops hi ha programes a TV3 en què surten casos d'altres parts del món, de vulneracions de drets humans, que si Guantánamo, que si no sé què, i aquí a Catalunya també n'han passat, i no fa tants anys, i sempre s'ha intentat mirar cap a un altre cantó. Suposo que és més incòmode o pot portar a que certs polítics es queixin. Més conseqüències. Llavors, l'any 2011 fas el salt a la política municipal i surts elegit regidor de la CUP aquí a Torà. Llavors, clar, tu, 4 anys enrere, no? Va ser quan us van jutjar, l'any 2007. Llavors, què penses, no? Al cap de 4 anys, bueno, em presento, aviam si des de dins puc arreglar alguna cosa, puc fer alguna cosa... No sé, va ser aquesta una motivació teva o t'interessava la política municipal? O les dues coses? Bueno, no ho vaig fer a nivell personal del cas ni per intentar tenir contactes o poder canviar alguna cosa en aquest sentit, sinó perquè creia que era una via més per poder canviar el meu entorn més proper i a part hi havia com una mena de desmotivació de la gent de l'entorn de la CUP al poble i llavors vaig decidir, ja havent passat tota aquesta història i que no es pogués relacionar directament la causa amb la CUP o amb la política, doncs vaig pensar de presentar-me per també saber com funciona l'Ajuntament i intentar canviar alguna cosa, encara que sigui un municipi petit. I què? L'experiència. I tornes a presentar ara? Ara venen eleccions. Bueno, i l'experiència és que per un costat, estant a l'oposició, costa molt fer coses i llavors et cremes bastant. Veus que només de bona fe no s'hi pot anar a fer política perquè allà la gent hi ha molts interessos a darrere i després que no pots fer, encara que governessis, no pots fer tot el que voldries perquè hi ha unes lleis, hi ha uns poders fàctics al darrere que fan que certes coses sigui massa difícil de tocar. Ho vas provar? I sí, després vaig cremar una mica de tot plegat i no sé, ara estic en un altre plànol. Molt bé. Al documental es parla que els joves aquí a Torà, llavors, aquelles èpoques, el 2013, estàveu organitzats i que muntàveu a diferents actes. No sé si era alguna espècie d'assemblea de joves, alguna assemblea local... Teníeu algun objectiu en concret? No estàvem organitzats en cap mena d'assemblea local o jovent d'algun partit polític o... Això no, però sí que és veritat que hi havia com 2 colles de jovent, uns més grans i els altres més joves, diguéssim, que tant uns com els altres teníem esperit crític, escoltàvem música punk, teníem aquestes inquietuds
I a part d'anar a concerts, escoltar música i tal, doncs també s'organitzaven coses. Alguna xerrada es va muntar, alguna botifarrada, i llavors, com que el 2001, 2 anys abans de les detencions, també hi van haver unes altres detencions de 5 persones del poble amb una manifestació del 12 d'octubre. Es van fer concerts per recaptar diners. Sí, hi havia... I els pobles del voltant també existien. Existien també grups d'aquests de joves que muntaven coses i llavors hi havia com aquesta mena de xarxa, no amb cap sigles ni d'això, però sí que fèiem coses. Clar, jo ara, no sé, et trasllada una sensació que tinc, no? Aquella època, parlem d'aquella època com si, han passat 20 anys, cap a l'any 2000. El jovent, amb el que dius tu, no? Amb conviccions polítiques, amb esperit crític, tenia ben bé un parell de grups, un parell de col·lectius on anar-hi, no? Hi havia els maulets, hi havia la GERC i després n'hi havia d'altres, i d'altres sense cicles. Llavors, clar, Maulets potser estava sota el paraigua de la CUP, la GERC estava sota el paraigua d'Esquerra i, clar, no deixaven de ser jovent de 2 partits polítics. Llavors, no sé, jo tinc la sensació que a banda dels sindicats d'estudiants, que actualment se'ls veu, organitzen activitats, manifestacions, i són, és com si s'hagués difuminat tot això. És com que el jovent, no sé, o està més apagat o només pensen en la Kings League o tot això, no sé, els hi patina directament, però tinc aquesta sensació, no?, que aquests ideals que has dit tu abans ara potser no hi són tant. Ja et dic, els sindicats d'estudiants penso que estan fent feina, i són, i a nivell d'universitats i a nivell d'instituts penso que hi són i fan activitats. Però no sé si també tens aquesta sensació. Sí, també tinc aquesta sensació i a vegades penso que és, com tu dius, no? Que avui en dia ja no tenen els mateixos valors o pensament crític o no sé com dir-ho, i altres moments penso que com que mai ens hem fet grans, potser és igual que, no, quan jo era jove tothom anava de festa i les festes eren el millor, i segurament si ho preguntes als d'ara et dirien el mateix. El que passa que com que nosaltres potser, no ho sé tu, però jo no surto tant de festa, doncs la visió també canvia, no? És veritat. Però jo crec que en general sí que el jovent està a nivell de crítica social, ja no dic políticament, està bastant més desconnectat del que estàvem nosaltres. I potser també un factor important ha sigut portar internet als mòbils, que a principis dels 2000 potser començava això a estar de moda o va aflorar, i encara teníem com, no sé, una altra manera de tenir relacions socials, i ara, la pantalla està a l'ordre del dia. Sí, i tant. Llavors, de tots aquests fets, ara fa 20 anys, ets més jove que ara, llavors amb la perspectiva que et dona l'edat i les experiències viscudes, hauries canviat alguna cosa del que vas fer, del que et van deixar fer al moment de les detencions? Aquell moment era el que sentia i no me n'arrepenteixo perquè és el que aquell moment era... sentia que s'havia de fer o feia el que m'agradava. El que sí que alguna vegada m'he com plantejat, tot allò i tenir que passar per l'hospital, les conseqüències que comporta, estar jutjat tants anys pendent de si tornaries a la presó, si no sabies quants anys, si valia la pena, jugar-te, entre cometes, la vida per intentar canviar el món i veure que després la societat no s'implica en canviar el món. Sí, és així. I de tot se n'aprèn, no? De tota la vida, del que ens passa, bo i dolent, jo penso que hem de treure algun aprenentatge. Què vas aprendre de tot allò? Què en treus?
et fa obrir els ulls i veure més el que hi ha, no? Més que el que tu... I la merda que hi ha, no? El teu món, no? T'has creat, doncs veure que no és així de guai. I sí, veure la merda que hi ha i que, i que l'Estat i els poders polítics poden fer el que vulguin i no passa res i en el fons no canviarà res. Doncs molt bé, Jordi, gràcies per aquesta estona. Hem estat molt bé aquí en aquest parc de Torà. Encara ara ja sou de la capital, ara sou de la comarca del Solsonès, però igualment hem vingut. Gràcies per aquesta estona, molta sort d'aquí en endavant, i res, i pels botiflers que ens estan mirant, tot això que ens ha explicat el Jordi, doncs ho podeu veure al reportatge Alerta Torà, que es va enregistrar l'any 2007 i aquest dissabte doncs, en vau fer una projecció. Molt bé, doncs fins aquí. Gràcies, Jordi. Merci. Entre silencis de plou non è mai finita, senti boia quai als carrers, les ombres tornen al seu lloc e senti boia quai, il sapore è la pena che Twitter Crema. Som-hi! Viatget cap a Twitter, aquest espai sideral sempre carregat i disposat a oferir-nos una macedònia d'actualitat, reflexions i merdes diverses. I comencem amb la polèmica d'aquesta Setmana Santa i no estic parlant de la mica de racisme i masclisme que se'ls hi va escapar sense voler a la pastisseria de Sant Cugat, suposo que ja vau veure la imatge, quan van exposar aquella figura de xocolata a l'aparador, mare meva. No parlo d'això, sinó de la Virgen del Rocío. Con la iglesia hemos topado. Epa! A partir del famós gag, es va fer famosa, jo crec, la Virgen a partir del gag de l'Està passant, i el tema sobadíssim sobre els límits de l'humor que va sorgint una vegada i una altra, és un típic i tòpic ja a Twitter. Doncs bé, per tractar aquest tema, o aquest temàs, aquest hit temàtic de la Setmana Santa, us porto... Va omplir, però... I encara, hores de tele... I encara dura. Encara s'està parlant. Sí. Doncs us porto un tuit que és ni més ni menys que del Ramon Espadaler. Està viu. Està viu. I està més viu del que us penseu, perquè jo no en tenia ni idea i he descobert... Està viu i actiu. Un tio convergent que el 2017 va veure que pintaven bastos, en un moment, diguem, bastant estratègic, i va dir, calla, vaig a fundar un nou partit, Units per Avançar. Digue-ho bé. Un botifler. Un botifler més, un botifler de cap a peus. L'hauríem de fer botifler la setmana algun dia. Total. En fi, pot servir això també una mica per fer-lo botifler. Units per Avançar és un partit, no m'ho invento jo, ho diuen ells, humanista, catalanista i democristià. Units per Avançar i el PSC van fer una aliança temporal per les eleccions del 2017 i ara, i per això deia que està més viu del que us penseu, ara tenim el senyor Ramon Espadaler com a diputat del PSC al Parlament. És diputat. És diputat amb el seu sou i la seva feina, suposo que alguna cosa deu fer. En fi. Va, anem al tuit del Ramon Espadaler. Diu, la paròdia sobre la Mare de Déu del Rocío feta a TV3 és un atac a les creences més íntimes de moltes persones que ultrapassa els límits de l'humor. On queda la laïcitat positiva entesa com l'igual respecte per la creença i la no creença que hauria d'assumir un mitjà públic? I posa @unitscat, és a dir, cite el seu partit. No? I encara posa un altre tuit a sota, diu, ja fa massa temps que hi ha qui creu que es pot utilitzar un mitjà de comunicació públic al servei de les pròpies fílies i fòbies. El que ha passat amb la burla a la Mare de Déu del Rocío TV3 no és una anècdota, sinó el símptoma de la pèrdua del respecte per la creença. I com que és tan boomer, torna a posar @unitscat. Ja que passa per aquí, feia una mica de propaganda. Home, és bo perquè el Joel Díaz li va posar una resposta que va dir, però tu no estaves al PSC tan units per avançar, és que clar, no s'entén, és un partit que està dintre un partit, en fi. Mira, Ramon, espolsa't una miqueta a les espatlles perquè se t'hi ha quedat una mica de caspa. En fi, saltem de política a polític. Roger i Núria, jo ara us llegiré un tuit i heu d'intentar endevinar de qui es tracta. És d'un polític que es presenta per l'alcaldia d'un municipi. A veure, vinga, va. El tuit està en castellà i diu:
Propuestas de seguridad. ¿Cataluña? Sí, per una alcaldía a Cataluña. Diu, 1. La alcaldía asumirá las funciones. 2. Más cámaras y más iluminación en puntos sensibles. 3. 40 policías locales más. 4. Más transporte público nocturno y una flota de taxis a cargo del ayuntamiento para una vuelta segura por la noche a casa. A veure, lo de la flota de taxis i 40 policies locals, això vol dir que ja és un ajuntament bastant gran. Sí, és una població gran. Això s'ha d'anar cap a Badalona, jo penso amb l'Albiol. No és l'Albiol. Tenia números, Santa Coloma de Gramenet? Aquí? Bingo. Qui? De qui estem parlant? Home, deu ser... Del Rufi. El Rufián. Una persona d'esquerres, alcaldable de Santa Coloma de Gramenet, i es passa el joc total. O sigui, a Barcelona tenim l'Ada Colau, que fa els posts d'Instagram, perquè crec que continua sense Twitter, no? L'Ada Colau. Fa castellà-català, no? Fa sempre la traducció. Però Rufián ha dit, ja, em passo el joc i directament en castellà com si estigués a Vallecas. Faig un parèntesi. La gent que fa publicacions a l'Instagram, primer en català i després en castellà, és a dir, aquesta traducció, un dia podem parlar també d'això? Què vols dir, que no ho fan ells, aquesta traducció? No. Perquè la gent que fa alguna publicació, no sé, publicitat o el que sigui, fa primer el text en català i després en castellà? Per què ho fan això? Bueno, hi ha una opció de traduir també, no? Sí, però... Ho trobo molt cutre. Sí. Quan tu fas això, clar, a nivell de sociolingüística és una subordinació lingüística molt bèstia. O sigui, quan tu posiciones al mateix nivell dues llengües i quan una és la majoritària, la minoritària, vull dir, allà sobre. Vull dir, la gent que ho fa és perquè, mira, per quedar bé. Per quedar bé. Però en realitat... Ho poso també en català perquè tal, no? El català sempre sobre. Em xoca una mica, i la gent que ho fa, que publica primer en castellà i és en català. Cast, en català, no sé, em sorprèn una mica això. Bueno, no sé. Sí. No, i el tema de... Perquè no volen renunciar a posar un català, m'imagino. O sigui, ho fiquen en castellà per arribar a més gent, però ho posen també en català per no invisibilitzar la llengua, que a la millor és la llengua que fan anar més, m'imagino. Fent aquest acte... La posen en segon lloc, llavors? Sí. L'Ada Colau ho fa en segon, sí. Però... Bueno, ja està, tanco parèntesi. Sí, no, però és un tema molt interessant perquè al final és això, tu estàs dient, si proposes les dues llengües i una és més important, directament tu veus que una sobre. Vull dir que això és diguem, és una bilingüització com una casa. I I és un tema curiós perquè influencers que parlen català, que són catalanoparlants, comerços de proximitat, un comerç de Cervera, que ara no citaré quin és, però té tot el web en castellà. Això us ho diré out of the record. Vull dir, ni l'opció en català. En fi, passen aquestes coses. Sí, tornem. Doncs res, tenim el Rufián, Esquerra Republicana, jo trobo que no ens deixa de sorprendre. En fi. Però per què tants taxis? No ho he entès això, els taxis. No ho sé, però utòpic total. O sigui, a punt. No, però això és per activar... Els augmentaran. No, això és per activar la comunitat taxista, perquè el voti, jo entenc, vaja, deu ser molt gran. Però clar, imagina't, una flota de taxis a càrrec de l'Ajuntament, perquè tu quan surtis de nit, o sigui, tu de nit fas així, pares un taxi i aquest taxi està pagat per l'Ajuntament. Sí. Més il·luminació. Això ja es veu que no s'aguanta per enlloc. En fi, deixem la política al costat, si és que és possible. Ràdio Teletaxi, no? Perquè els votants, els rufians, són de Ràdio Teletaxi. Sí, és veritat. Va, anem cap a la televisió i us porto un tuit del diari Ara. De fet, és una cita d'un article. Diu: la manera com Crims allargassa les històries és desesperant. Després del triple capítol vam acabar de la imatge de l'aspersor per regar la gespa fins als nassos. És que és molt bo, Llavors, enllace amb la crítica que fa la Mònica Planes, és una crítica televisiva, on posa en dubte la qualitat d'aquest triple capítol sobre el cas de Jordi Comas. Aprofito aquí per fer un parèntesi, un incís així de tipus filològic. No entenc per què el Carles Portas va passar els 3 capítols dient Jordi Comes. Ah, bueno, sí. Jo també m'hi vaig fixar amb això. És Comas, vull dir, no és un tema dialectal, vull dir, ell és perfectament capaç i jo crec que, vull dir, a la zona del Pla d'Urgell diuen Comas, si el cognom és Comas. Igual que, mira, Mònica Planes, no diem Mònica Planes. Li cal talanitzar el nom, sí.
Una mica lleig, però bé, fet aquest parèntesi... Ho va fer els 3 capítols, això? Sí. Jo m'hi vaig fixar i dic, però aquest senyor, per què fa això? En fi, coses del teu tiet, Roger. Ja li diré, tocaré la cresta. Això no pot ser, tiet Carles? En fi, coses filològiques a banda, tornem a l'article titulat Crims no posa llum a la foscor. Mònica Planes comença dient que vam quedar fins a un lloc de l'aspersor, efectivament. Veure que ella hi marxa diverses vegades durant 3 capítols una mica cansat. Jo em pensava que tindria una relació directa amb el jardiner, bèstia amb algo. Tot Catalunya, tot Catalunya s'ho pensava, jo crec. Més enllà d'això, la crítica diu: han calgut 3 setmanes perquè el True Crime ens expliqués un assassinat que ni la policia ni la justícia van resoldre. És així, cas sense culpables i, per tant, sense resoldre, segons la justícia. De culpables n'hi havia, però no hi havia suficients proves. Al final del capítol, el Carles deia: aquesta història és un exemple del que han de passar les víctimes en situacions com aquesta. Segons l'autora de l'article, Mònica Planes, es tracta d'una conclusió massa fràgil després d'una història tan allargassada i després d'haver convertit el relat de la vídua en un espectacle. Sobretot el primer capítol. Sí. Era el primer cop que sortia de l'estudi, també, anar allà, tal, parlar... Bueno, almenys a davant de càmera. Hi ha hagut un canvi de format, no? Hi ha hagut un canvi de format aquí. Potser massa exagerada la voluntat del Carles Porta de voler semblar proper, de voler treure com la seva versió com més emocional, més sensible, no? Potser també hi havia voluntat d'exagerar una mica aquesta part, sobretot pel capítol final, que sortia abraçant la vídua... Potser, abans ho comentaves tu, Núria, que potser és una mica massa pesat el tema de relatar tota l'estona com em van lligar i ara em vaig passar 5 minuts intentant deslligar-me d'aquesta manera, llavors després perquè com que estaven no sé què, el cable estava calent i jo havia suat, llavors em vas passar la mà... Com molts detalls que dius tampoc cal perdre tanta estona amb això, no? Sí, suposo que el focus el van posar aquí, no? El testimoni de la vídua. Sí, no sé, suposo que hi ha hagut un canvi de format i, bueno, està bé, passa que potser teníem ganes al cap de 13 minuts o 15 minuts de que la vídua expliqués això, doncs ja començar a veure la investigació cap on va anar. Potser teníem ganes d'això. El primer capítol, potser. Jo sincerament pensava que amb 3 episodis traurien alguna coseta. Algo que fos més cridaner, saps? O sigui, tipus el que va passar amb la de Portbou o... Hi havia molta més teca, no? Potser? Hi havia molta més teca. Jo em pensava que hi hauria algo. Perquè de la Guàrdia Urbana, 4 capítols. Però hi havia molta teca. Sí, allà hi havia molta teca. Molts fils allà, molts... En fi, continuarem sent fans del programa? Sí. Bé, menys el Robert. A veure què ens depararan els propers 2 capítols. Hi ha 2 només? Sí, encara han de venir 2 capítols. Torna la foscor. Torna la foscor. Sí, segons la Mònica Planes, no posen llum, però bé, ja veurem què passarà. Tornem a canviar de tema amb un tuit molt, molt breu. És del Sergi SS, @Montfeiu, i diu: sabeu com identificar algú que fa crossfit? No cal, us ho dirà ell. Tota la raó del món. Que sí? Sí, posts, stories, Per què s'ha de dir? Hoy hay competición en no sé dónde. I llavors tota la música a rebentar, que dius, noi, no cal que gravis, no cal que fiquis el so, perquè se sent allà tot petat de... He passat molts anys a la meva vida fent esport. Vale que no tenia mòbil, però no sé, no anàvem dient tant, no? Què passa? Sí, ho diuen, ho diuen. Necessitat? Jo crec que els del CrossFit són pitjors que els ciclistes i els corredors que comparteixen les rutes a Strava? Sí, o sigui, totalment. No sé si teniu alguna amistat, ara em dieu que sí, a l'Instagram, no? Compartint contingut de CrossFit. Jo també en tinc alguna i us prometo que jo, quan pengen coses, soc com convidada de pedra. Observo i no entenc res. Flipes una mica. Observo, perquè em sembla un món super desconegut. Diuen que això el CrossFit és tot un estil de vida, no? A mi és un món que se m'escapa completament i em genera la mateixa mandra i desinterès que la declaració de la renda, per exemple, o sigui, interès nul envers aquest món. A mi és una cosa que a mi em preocupa una mica, perquè veig que la gent que fa CrossFit no es planteja que fer els mateixos exercicis tan ràpid com pots, que segurament tenen tècnica, però aquí el que es prima és la velocitat. Llavors no acabes
fent els exercicis bé perquè estàs cansat, etc. Tot això casca molt, Risc de lesions, Oh, i tant. Risc de lesions i a llarg termini. O sigui, que, clar, vas desgastant les articulacions, etc. Vull dir, has d'estar molt ben molt conscient d'aquests riscos i fer-ho el màxim de bé possible, perquè és que aixequen molt pes. Vull dir que és que, ojo, és per tenir-ho en compte. I aquells espectacles, no? Dintre d'un gran recinte tancat, tot d'allà de material que jo desconec, i gent fent coses. Molt olor de licra. Sí, gent amb poca roba i molt múscul, no sé, molt curiós tot allò. En fi, en podem parlar un dia, podem portar algú que faci crossfit i que potser ens doni alguna mena d'explicació. La vessant aquesta que dius tu, no? Del cos, de la vessant fisioterapeuta o alguna cosa. Sí. Bé, finalment, acabem ja. Per aportar una mica d'optimisme a tot plegat, us presento l'Eusebi. Ell és un barceloní de 79 anys i el seu vídeo, originalment de TikTok, ha voltat molt per Twitter. Tenen lloc a TikTok la gent de 79 anys? Ara ho veureu. I tot plegat és molt senzill, és una entrevista de carrer, van pillar l'Eusebi així, diguem, amb la barra de pa, a més, vull dir, totalment passejant pel carrer una estona, i l'influencer Marcel Gil li va fer una petita entrevista. ¿Cuántos seguidores tienes? 79. 79. I com et sents tenint per tenir 79? Tant. Molt bé. Molt content, molt feliç de la vida. Creus que has viscut sempre una vida feliç? Sempre, tu. Sí? Una autèntica injustícia. Vull dir que les injustícies no només són en sentit negatiu. Quan un viu més bé del que mereix, també és una injustícia. I quin consell creus que pots donar per viure una vida feliç? Doncs malament, perquè quasi bé ningú és tan privilegiat com jo i no podran gaudir com jo gaudeixo de la vida. No seria capaç d'aconsellar res. I què ens diries a nosaltres, que som més joves? Que esteu ben fotuts. Trobo que sí. Sí, sembla que el segle XXI serà més desastrós que el segle XX, que jo vaig a gaudir. Creus que hi haurà una tercera guerra? Sí. La gent que pensa que l'última guerra que va haver és l'última de la història és un error. Fa 60.000 anys que fem guerra als humans. Aviam qui s'ha de pensar que encara ha arribat l'última. Doncs la patireu, i molt. Sí, creus que estem fotuts, no? Sí, i que jo espero marxar aviat per estalviar-me-la. En fi, l'Eusebi. Merda pel que quedes, això, literalment. Sí. Molt bo, aquest senyor. O sigui, estic exultant, no? Això ja podria dir, jo als meus nets els hi dic que es tirin per la finestra. Salvo supersincer. No, però l'optimisme de dir he tingut una vida amb molta pau i és molt injust, perquè hi ha gent que pateix molt, no? Sí. M'encanta. A més, des del principi, fixeu-vos que li ha preguntat l'edat, no? I l'altre li diu 79, i ell continua en català. Vull dir que a més un exemple de jo em mantinc en català, que no hi ha aquí cap mena de problema, i l'altre després continua fent-li les preguntes en català. Bé, a més de filòsof amb la L de carrer, és un exemple de mantenir el català en tota regla. Per molts més Eusebi, si us plau. Sí. L'11 d'abril és una data marcada al calendari al País Valencià i a la resta de països catalans per l'assassinat del jove independentista Guillem Agulló. Hi ha una generació absolutament marcada per aquest fet, que any rere any hi ha van 30 ho recorda i ho denuncia. Per mala sort el feixisme encara hi és, volta pels carrers, i ara, poques setmanes abans de les eleccions municipals, se senten rumors que alguna llista de la ultradreta tindrem a Cervera, i esperem que es quedin això, amb rumors. Gràcies a tots per mirar-nos, escoltar-nos, moltíssimes gràcies, Robert, per tots aquests talls que t'hem enviat amb molt poc temps per preparar-los. Merci per tot. Nosaltres som Botiflers, us esperem el dia de Sant Jordi, el dia 23, a les 8 de la tarda, al carrer de Dildà. Gràcies a tots, adeu. Adeu.